Les apostes no la tenien com a favorita, però Pa Negre va poder amb tots. La pel·lícula del mallorquí Agustí Villaronga va captivar els membres de l'acadèmia. I després d'una nit intensa i amb molts de nervis, Pa Negre s'ha endut 9 Goyas com aquest, de les 14 nominacions amb les que comptava. Indubtablement s'ha convertit en una de les pel·lícules de l'any. Van recollir el premi els joveníssims actors Marina Comas i Francesc Colomer, que encara no s'ho creien. Bueno, sí, no, és que jo ni m'ho estic creient. Em sembla, és la pel·lícula que hem guanyat més premis, això. Que sí? Sí, no? Vale. Estàs content, no? Sí, molt content. També van arribar els premis a Nora Navas com a millor actriu i també el de millor pel·lícula i millor director Agustí Villaronga, que estava feliç amb el reconeixement. És una pel·lícula, no sé, més aviat senzilla i que de sobte va i no sé, i de sobte es fa en un lloc important dintre una cinematografia a nivell nacional, no? Això és un valor molt bo, i crec que és molt bo pel cine català. I de rebot, no sé si és mallorquí o no. No, ja està. De rebot per mallorquins, també. La producció de la pel·lícula va agrair a IB3 Televisió la col·laboració en aquest film. IB3 ha contribuït amb nosaltres perquè IB3, com a bona televisió mallorquina, sap que tenen un talent enorme que és l'Agustí Villaronga. També els actors van elogiar la pel·lícula. Siempre he creído en Agustín, en su talento extraordinario. Parece que tiene una sensibilidad y una manera de enfrentarse a las cosas totalmente distinta a los demás también. L'equip va acabar la gran nit de Pa Negre a una festa a un hotel de la plaça Santa Ana. ¿Y el Goya es para?